M'ho heu demanat i aquí ho teniu, un tutorial de com crear interseccions realistes als Cities Skylines. Soc en Senyor Font i us dono la benvinguda. Primer de tot, fem un repàs als quatre mots que necessitarem. Network Anarchy, Intersection Marking Tool, Node Controller Renewal i Moveit. Els trobareu al workshop de Steam o a la col·lecció que he creat pels meus directes de Twitch, link de la qual trobareu a la descripció d'aquest vídeo. Primer hem de trobar la intersecció que volem crear. En aquest cas farem un intercanviador entre aquesta carretera de 4 carrils que passa per damunt d'aquesta autopista de 6. Començarem construint l'accés des de la carretera superior, però com veieu, ens crea directament un pont, i no ho vull. Per evitar-ho, farem servir aquest menú del mod Network Anarchy, on ens dona opcions sobre com volem les carreteres. En aquest cas, seleccionarem la icona d'enganxar el terra, per tal que no ens creï cap pont. La primera opció, la rodona, és el mode automàtic. Un cop seleccionat, fem un primer tram doble i acte seguit canviem a l'autopista d'un carril i sentit per fer el gir cap a la futura incorporació, com podeu veure ara mateix. Ara farem la sortida repetint el procés a la inversa. Fins aquí no hi ha massa misteri. No patiu perquè quedi malament. Ho arreglarem a continuació. Aquí m'he donat compte que havia posat una carretera d'un sol sentit, així que ho canvio al doble sentit. És l'hora d'arreglar aquest primer segment. Començarem corregint l'alçada i la pendent de la intersecció. Si us fixeu, està completament recta i no fa pendent. No és realista. Ho corregirem amb el mod Node Controller Renewal. Primer seleccionem l'eina i acte seguit premem damunt la intersecció. En aquest menú podem controlar diversos aspectes de la intersecció, com per exemple la pendent. Per corregir l'alçada, seleccionarem l'eina del Moveit, premem damunt la intersecció i ajustem l'alçada amb retrocedir pàgina, avançar pàgina. Aquest node segueix estrany encara, així que tornarem a l'eina del Node Controller Renewal per ajustar-lo. Com podeu veure, l'eina ens permet deformar els segments per tal d'ajustar-los segons ens agradi. Així que seleccionem els punts i els anem movent fins que quedin bé. Ara anem al node de la sortida. Volem que hi hagi un carril de desacceleració, així que buscarem un segment de 4 carrils i l'afegirem just abans de la intersecció, per tal que el carril dret sigui de sortida obligatòria. Tal com hem vist abans, arreglarem el node, però us diré un truc. Per alinear dos segments, si mantenim la tecla Shift i seleccionem dos punts, aquests quedaran completament alineats, tal com podem veure aquí. La resta ja us ho sabeu. Ha arribat l'hora de pintar. Per fer-ho, seleccionem l'eina de Intersection Marking Tool i a continuació premem damunt d'un node. A partir d'aquí, tan sols es tracta de connectar els punts que apareixen per tal de pintar-hi línies. En el menú que apareix, podem seleccionar entre línies contínues, discontínues, dobles, etc. També podem pintar l'interior d'aquesta secció. Apretem la tecla Alt mentre seleccionem tots els punts necessaris per fer un polígon. En el mateix menú que apareix, podem seleccionar i ajustar la pintura. En aquest cas, deixarem la pintura de les franges blanques, que ja m'agrada. I realment, tot això és el que has de saber. Ara tan sols hem de repetir el procés en els diferents nodes. Ajustem la intersecció i comencem a pintar. En aquest tutorial estic fent servir un tipus de carretera que no ve en el joc base. És un mod, però no passa res, ja que tan sols canvia la textura de l'asfalt. I realment ho podem aplicar a qualsevol tipus de carretera. L'únic límit que tens ara és la teva imaginació. Així que bé, espero que t'hagi servit aquest vídeo. I recorda, de dimarts a divendres a les 9 del vespre em trobaràs en directe jugant als Cities Skylines a través del meu Twitch. Espero veure't. Adeu, adeu!